ja prepara la primera actuació urbanística per redistribuir el trànsit un cop el nus viari elevat s'hagi desmuntat. Una de les solucions requerirà la construcció d'un mur entre Diagonal i Castillejos que en alguns punts pot arribar als 2 metres i això ja ha aixecat les primeres queixes veïnals. L'objectiu de l'Ajuntament és donar continuïtat al carrer de Castillejos. Ara mateix els cotxes que baixen en direcció Poblenou es topen amb la Diagonal i es veuen obligats a girar. Per això el consistori obrirà un accés que permetrà als vehicles creuar el passeig. L'inconvenient és aquest. Un desnivell considerable al cantó de mar que s'haurà de corregir. La solució que proposa l'Ajuntament és elevar el lateral de la Diagonal. Això crearà un mur que en alguns punts s'elevarà vora els 2 metres i es menjarà part de la vorera. Una solució que veïns i comerciants rebutgen. Nosaltres considerem que és molt perillós, perquè, escolta, tindre cotxes a 2 metres d'alçada, de no en guard que mai hi hagués algun accident, que topessin 2 cotxes, és que automàticament tenim un cotxe a sobre de l'acera. Jo estic amb un primer, aleshores amb un primer jo em quedaré enterrada amb això. I clar, vull dir, estic molt indignada. Això quedarà un passadís que aquí, quedem tancats aquí completament. I a una altura de 1,80 m o 2 metres, imagina com quedaran les botigues. Per evitar el mur, els veïns proposen que el trànsit travessi la Diagonal uns metres més avall, on el desnivell ja no existeix. L'obertura del carrer de Castillejos al seu pas per l'avinguda Diagonal es farà abans no s'enderroqui l'anella viària de les Glòries, unes obres que estan previstes per finals d'aquest 2013. Us ho ha explicat des de l'avinguda Diagonal Guillem Martínez. Com que tenen que obrir el carrer Castillejos i hi ha el calaix del tren... Sí, que allò d'aquest passeig que hi ha de Diagonal que creua justament per aquí, per Castillejos. Això mateix. Doncs aleshores, lateral de la Diagonal el tenen que enlairar, perquè ens construiran un mur a la mateixa alçada que hi ha el del passeig de la Diagonal, aleshores això representa uns 2 metres d'alçada, llavors tot el tràfic rodat anirà per aquesta alçada. O sigui, que aixequen és avinguda Diagonal per aquest lateral d'aquí, que quedarà elevat, i també, en aquest cas, Castillejos, per tant, tindrem com una cruïlla elevada aquí dalt, que també hi haurà unes escales per creuar, i això és el que generarà aquest mur aquí, aquesta paret. Exacte. Vosaltres feu, suposo, i tens aquí un dibuix, una altra proposta per no tenir aquest mur aquí al costat. Sí, doncs sí. Explica. Nosaltres hem proposat a les diverses reunions que hem tingut, tant amb l'Ajuntament com a VIMSA, doncs hem presentat aquesta proposta. Aquesta proposta què seria? Explica'm un moment. Doncs mira, al carrer Castillejos, banda muntanya, quan els cotxes baixen, que és de baixada, quan arribin al passeig a la Diagonal, una mitja circunferència, una rotonda petiteta que travessi tota la Diagonal i llavors una altra vegada vingui cap al carrer Castillejos. O sigui, això representa no fer cap obra, perquè aquesta mitja rotonda ja està a peu pla. O sigui, no seria elevar i aixecar un mur, sinó en aquest cas, però us diuen que no. Que no. Que no, diu que la malla de l'Eixample no es pot tocar. Bueno, jo ja em sembla molt bé, la malla de l'Eixample no es pot tocar, però abans de perjudicar a tants veïns i a tants comercials podríem fer una petita excepció, perquè totes les cruïlles de l'Eixample, que hi ha algun monument o algun tipus de cosa al mig del carrer, doncs la malla trenca. Per tant, aquí els hi demanem el mateix. Anem a parlar amb comerciants que tenim per aquí, que ens expliquin una mica tot plegat. És a dir, quan us trobeu això, vosaltres que teniu uns comerços aquí en aquesta banda de Castillejos, clar, aquest mur segurament, deia, ja passa poca gent, ara serà més difícil que hi passi gent, no? Home, i tant. A part que aquí ja vam lluitar bastant, que hi havia un pont que passava per sobre del tren, que es tapava tot això. Ara que hem aconseguit que estigui una mica obert, això és el final de l'Eixample, com qui diu, estem amagats. I ara a sobre, que volen obrir un carrer que potser milloraria, doncs posen un mur que no serveix per res. Tindreu aquesta sensació d'estar una mica tancats, no? Els comerços no serviria per res, al contrari, ens taparia encara més. I a sobre, o sigui, hi hauria una paret que es posaria aquí tots els indigents, que els pobres tenen dret a fer el que puguin, però és que aquest barri està plegat pels encants. Em comentàveu també, segurament això anirà cap als encants, no? Aquests carrils d'aquí. És una altra cosa que s'han passat una mica, perquè hi havia un parc que és el Parc dels Encants, i no sé per què han tret un parc, que és l'únic que hi ha en aquest barri, per treure uns encants que estan una mica a l'esquerra, els posen allí, ens treuen al parc, ens tenen que obrir aquí un carrer, o sigui, una inversió que no sé per què és, i a sobre ens treuen zona verda, que això fastidia bastant. Perquè això una mica, no sé si ho veieu, però allà al fons hi ha els nous encants que estan construint i tota aquella banda d'allà, que és la Gran Via, també anirà fora i que, per tant, realment, el pas de Castillejos amb 4 carrils
farà, això sí, que tingueu un tràfic per aquí bastant més important, també. És important, però per res, o sigui, jo particularment és que et dic que aquests diners que volen invertir aquí, que els inverteixen en sanitat i en educació, que ens fa més falta, saps? Escolta'm, parleu també als veïns del tema aquest de la venda ambulant que hi havia aquí, i força, també ha estat un mal de caps, un barri que voleu dignificar, sobretot, no? Bueno, jo soc d'aquest barri, he nascut aquí, me'l conec molt bé, igual que els veïns que estem, i l'únic que puc dir-te és que tota aquesta situació la trobo irritant, mediocre. Això és desvestir un sant per vestir-ne un altre. O sigui, si la finalitat és arribar fins als nous encants vells, que d'encants els hi quedarà molt poc perquè la màgia dels encants, tal com és, o sigui, ja se l'ha encarregat, perquè, esclar, si ara d'aquests encants, amb aquesta visera megagalàctica, volem fer uns encants temàtics, al final ens haurem de creure, tristament, que aquesta ciutat, a Barcelona, som uns pixacolònies. Clar, home, és que al final tot estarà tan bonic i tan arreglat. Això està bé, no?, també, que estigui arreglat, però tu dius que es perd encant i serà una ciutat d'aparador, no? Si volen arreglar, que facin més parcs verds, que arreglin d'una vegada aquesta plaça, la plaça de les Glòries. Aquesta plaça és una d'aquelles reivindicacions històriques, no? Històrica, o sigui, és la plaça més gran, si no de tota Europa, de tot el món. I aquí l'única obra més o menys visible que s'està fent, mira tot, edificis, edificis, edificis. Estem fent aquesta ciutat, o sigui, aquest carrer per qui s'obrirà? Per la ciutadania o pels cotxes? No? Això és una bona pregunta. Qui té la prioritat? La ciutat ha de ser per les persones i és hora de que es comencin a consultar les coses. O sigui, s'estan fent moltes barbaritats. Jo ja vaig reivindicar els Premis Gaudí el tema de diversos temes, entre d'altres el principi de les Rambles, que trobo que, clar, a mi... Cada barri té el seu problema, no? A mi em costa entendre que la gent que està, no només al nostre servei, sinó ocupant els llocs de decisió, tinguin aquest nivell de mediocritat. Hem vist en aquests dibuixos que, clar, és difícil veure exactament com quedarà. Doncs a les 8 del vespre, aquí en aquesta cruïlla, com diem, de Castillejos, Avinguda Diagonal, una cruïlla que quedarà elevada, doncs aquí els veïns que es queixen doncs faran una manifestació, ja us dieu, aquí a les 8 del vespre.